I aquesta escultura que veus, de 7 metres d'altura de l'artista nord-americà Kate Guérin, es troba allotjada des d'avui matí al passeig de Joan Carles I de Vila. Una gran grua de grans dimensions i el suport de la policia local han estat necessaris per a la seva instal·lació, que ha començat a les 8. Herring, un dels autors de pop art més importants del segle passat, protagonitza aquest estiu una exposició monogràfica a la nave de Ses Salines. Leo Malka, el galerista de Nova York que ha organitzat aquesta mostra, ha fet transportar també aquesta escultura fins al passeig eivissenc.